Montajes Pedro Castellano renueva su tienda ofreciendo un nuevo catálogo con grandes novedades, como las ventanas con rotura de puente térmico, toldos, mosquiteras y todo lo necesario para tu hogar. Solicita tu presupuesto gratuito. Ofrecemos financiación y los mejores precios de fábrica. Te esperamos en Vía del Sport número 43, Sant Andreu de la Barca. El projecte On Activa't ha celebrat la seva cloenda amb un acte que ha reunit diversos representants de les entitats implicades, així com participants del programa. Impulsat per l'Agbar, l'Ajuntament de Martorell i la Creu Roja, aquest projecte ha atès 15 persones en situació de vulnerabilitat, amb l'objectiu d'ajudar-les a inserir-se al món laboral i millorar les seves condicions de vida. Com han participat, perquè no totes fan el mateix, sinó que realment són segons les necessitats i dándoles esa resposta integral que és tan important per a que les persones participatives puedan entrar en aquests programes, puedan participar i els puedan acabar. L'acte va començar amb la benvinguda de Jordi Lacruz, director d'Agbar del Baix Llobregat. Va recalcar que l'On Activa't forma part de la seva estratègia social i va subratllar els èxits obtinguts en el marc d'aquesta iniciativa. També Lídia Naluza, presidenta provincial de la Creu Roja, ha posat en valor la col·laboració entre les entitats implicades. I és una col·laboració entre l'empresa privada, pública i social. Y este conjunto de cosas, cuando nos juntamos, podemos hacer grandes retos y maravillas. Ese es el programa ONA. A més de fer èmfasi en el treball conjunt que ha permès ajudar les persones en situació de vulnerabilitat a superar barreres laborals i socials. No és solo una iniciativa d'ocupació, sinó que tenim el compromís de les persones i això per a nosaltres és molt important, el ajudar-les i que aquestes persones que estan en situació de vulnerabilitat puguin arribar a ocupar un lloc de treball i puguin generar perquè se integren en nuestra sociedad y de eso tenemos que ayudarles todos. La regidora de Benestar Social, Gent Gran i Àrees de Serveis a les Persones, Cristina Dalmau, va destacar la importància del programa per a l'ajuda dels col·lectius més necessitats de Martorell. Cristina Còrcoles, tècnica d'ocupació de la Creu Roja, ha presentat un informe detallat sobre els resultats del projecte, incloent-hi el testimoni d'Aïssa Tou, una de les participants que va explicar que el programa l'havia ajudat a superar les dificultats per trobar feina i iniciar una nova etapa laboral. L'acte va concloure amb una foto de família de tots els implicats en aquest projecte social.